Com estàu, estimades i estimats? Jo hauria d'estar bé. Arriba el cap de setmana, de fet. Aquí me teniu amb una copeta de vi blanc, disposat a relaxar-me, però no puc. No puc, perquè els catalans m'estàu traguent molt de sol que aquesta setmana. A veure, jo m'havia proposat no comentar aquest vídeo. Bon dia a tots i benvolguts en el programa referència polític juvenil de la televisió catalana i des d'ahir també en el canal 37 de la televisió mallorquina. I mira que me l'heu enviat 1000 vegades, però jo havia dit, no el comentaré, aquest lot sala i se pensa que xerra en mallorquí, però ho deixaré estar. Mira, ja no ho deixa estar. No saleu, vos ho he dit 1000 vegades, no en sabeu, queda forçat, deixau-ho estar ja, no sé com vos ho he de dir. I no només això, o sigui, en una mateixa setmana he de comptar en aquest lot tot el dia passassilles i no sé què, i no sé quins rotllos i salant. I després, avui de matí, estava jo amb el meu cafè, tranquil·lament, en TV3 per enterar-me de l'actualitat i sent això. Hi ha dos territoris específics que tindran un tractament molt concret, afectats pel turisme, que són les Illes i també les Canàries. Sí, jo també he trabucat, dic, no pot ser, no, ho tornarem a posar. Afectats pel turisme, que són les Illes i també les Canàries. Sí, les Illes i Canàries. Canàries és un arxipèlag amb el seu nom i nosaltres som les Illes. Només li ha faltat dir ses Illes, però per favor, que tenim un nom. No mos agrada, però és el nostre, Balears. Mos agradaria més que diguéssiu Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, però sabem que això és massa feina. Digueu Balears, que tenim entitat, que no són vostres, que no estem allà baix arreplegats. Per favor, deixeu ja les Illes i ses Illes, per favor, d'una vegada, que no costa tant. És que em feis començar el cap de setmana amb una nirviada. Tanta sort que no hi ha res que no pugui arreglar una copa de vi. Au, fins a la propera. I oblidau ja lo de ses Illes d'una vegada. I lo de salar també.